Benvinguts a Crèdit Andorrà, a casa seva. Distingides autoritats, senyores i senyors. Parlar d'ESA d'Alumni és parlar d'una associació molt consolidada que està a més de 114 països i que des de fa també uns anys també tenim la sort doncs, que estigui a Andorra i que organitzi aquests actes conjuntament doncs, no només amb nosaltres sinó també amb d'altres entitats. Sí que m'agradaria destacar, també pensant una miqueta quan preparava aquest Parlament, de dir per què ens avenim tant. Recordava una de les coses que parlen el Conrad i la gent que l'acompanya de què és l'esperit que mou ESA d'Alumni, i deixeu-me que ho llegeixi textualment perquè no em voldria equivocar. Parlen de l'excel·lència com a ambició, de la superació com a objectiu i de la responsabilitat social com a valor. A Crèdit Andorrà aquests valors els compartim i pensem que és aquest el camí per arribar molt lluny. Han comentat tots dos un tema que a mi em preocupa i ho dic amb sinceritat, i és les expectatives. I si no recordo malament, quan vaig estar aquí fa 3 anys, jo ho vaig dir, i vaig posar un exemple, si no recordo malament, en aquella ocasió vaig posar l'exemple del grup Med, el club Med, aquests resorts que hi havia de tanta, que tenien tanta fama, que van ser els primers que van estar a Bora Bora, a Morea, a Tahití, etc. Que ells cada vegada ho feien millor i la gent cada vegada estava més a disgust amb ells. I fins que una vegada van descobrir que el problema és que ells aixecaven moltíssim les expectatives de lo bé que s'ho passaria la gent. Llavors la gent arribava allà, tenia un servei extraordinari, però sortia amb un cert sentiment de descontent. Doncs jo espero que vostès baixin ara, en qüestió de 5-10 segons, moltíssim les seves expectatives, i llavors els garantitzo que sortiran encantats. Si les mantenen com les tenen, llavors ja no els puc garantir absolutament res. Perquè la meva finalitat en la primera part de la sessió és minimitzar i fins i tot criticar molt la manera com entenem el lideratge. I fins i tot suposo que ficaré el dit a l'anafra d'alguns de la convicció que en tenim normalment del que és lideratge, precisament per baixar-ho. Perquè per mi és tan clau el lideratge que si no el veiem com que tota persona, qualsevol càrrec intermig, qualsevol directiu, director d'àrea, director de departament, cap de secció, president de la companyia, assumeix el rol de lideratge, és molt complicat que puguem donar resposta als reptes empresarials que tenim pel davant. Perquè quan parlem de carisma, quan parlem de lideratge, ens venen al cap normalment referents molt bons, de primer nivell. Ens venen referents, és a dir, persones que han canviat la realitat del seu país o la realitat empresarial de la companyia. I de seguida diem, home, aquestes són les persones que avui necessitem. Aquests dos són dos dels meus preferits líders. Tinc una extraordinària consideració de tots dos. Però clar, aquests deien que eren grans líders, però també han dit que eren grans líders aquests senyors, que probablement ja no se'n recorden vostès ni qui són. I aquests, a l'època que jo vaig estar vivint als Estats Units, doncs sortien cada 2x3 en Time, en Business Week, etc. No se'n recorden, alguns sí, probablement només el primer se'n recorden. Però no només no se'n recordem del nom, sinó no se'n recordem com acaben. Aquí tenim el chairman de Kenneth Lay, d'Enron. Els he posat aquests perquè els pobres han rebut totes les bufetades i ja per no repartir-ho més, jo crec que és injust la quantitat de bufetades que han rebut, però per no repartir-ho més i deixar malament altres, doncs els he tornat a posar. I està també el president Jeffrey Skilling. Han de considerar que Jeffrey Skilling va ser durant molt temps considerat el líder referent del món empresarial als Estats Units. Era clarament el referent. O sigui, aquests, que ara ja ni ens en recordem, doncs els van considerar líders carismàtics que ens van orientar amb lideratge fort. A veure, des dels anys 80 s'han propiciat lideratges que tinguessin un component alt carismàtic. Per què? Doncs perquè d'alguna manera les companyies ja és el moment del riganisme i hi ha un cert capitalisme popular. I les companyies es deuen als accionistes de referència, però hi ha molta gent que inverteix directament en borsa i la borsa es converteix en un sistema d'inversió normal. Llavors requereix persones que siguin bons directius, que siguin bons presidents, bons consellers delegats, però a vegades tinguin capacitat d'atreure l'atenció a l'interès de la majoria dels accionistes. Llavors busquen líders carismàtics.
De fet, és el moment, potser el primer és l'Illa Coca, en Chrysler. Jack Welch, potser el més conegut de tots, que són grans líders, sens dubte. Steve Jobs, qui no el valoraria com líder, però cal llegir-se el llibre. Jo només he fullejat les seves memòries i déu-n'hi-do treballar amb ell. Déu-n'hi-do treballar amb ell. Jimmy Dimon, de Citibank, i altres també molt coneguts en el seu moment, però no tan positius. Algun ja l'hem comentat, Jeff Skilling, d'Enron, Jack Nasser, que va posar a Ford realment al límit, al punt de la fallida, no al punt de la fallida, George Fisher, que va fer una actuació extraordinària a Motorola, va anar a Kodak i pràcticament va enfonsar la companyia. L'èxit pot produir-los tendències a la grandiositat, ser somiadors irrealistes, a la megalomania. Són gent, alguns d'ells, que realment pensaven que cosa que tocaven, cosa que farien d'or. No, avui m'he promès no posar exemples propers per no enfadar-me amb ningú, però tinc en el cap en aquest moment un dels grans empresaris i presidents de companyia d'Espanya, amb la seva Barcelona, que hi va haver un moment que certament estava convençut de que tot el que tocava es feia d'or. I va arribar a un nivell d'endeutament que avui dificultats té de poder aguantar la companyia. Tenen dificultats d'escoltar, a vegades, d'escoltar consells, advertències. Són emocionalment aïllats, són excessivament desconfiats en ocasions, són hipersensibles a les crítiques, a les amenaces, quan es senten amenaçats els produeixen ira, reaccionen amb virulència i fins i tot poden tenir, en el cas límit, insisteixo, una tendència a la paranoia. Com veuen, una gran aportació amb riscos alts. Una gran aportació amb riscos alts. Abans, llavors, què ens pot dir això? Ens pot dir que per determinades situacions aquests tipus de lideratge magnífic, per dir-ho així, o grandiloquent, o que és molt de show, em va bé, em pot anar molt bé. Quan? Quan ens trobem en situacions que requereixen un daltabaix de la companyia. Canviar-lo totalment. Passar de blanc a negre. Són gent tremendament adaptada per fer aquest extraordinari canvi. Ara, no són gens bons per fer processos graduals de transformació. Corana diu tenim tenim arrelat en el nostre inconscient col·lectiu això, que en canvi que són els causants de l'èxit, perquè el reafirmem constantment en casos excepcionals, que són casos excepcionals i aïllats, perquè no veiem la fotografia sencera, no veiem aquells que ja no ens recordem d'ells. Ara tenim en el cap, si ens pregunten, digui'm algun líder, diríem de seguida dos, tres persones, però ens oblidaríem de tots aquells que en un determinat moment van dir que era un gran líder i que han portat a la companyia o al país a una situació de fracàs. I a més, afegeixo, tenen dos grans riscos aquests tipus de lideratge fort i en una situació de crisi que són especialment importants. Tendeixen a responsabilitzar el conjunt dels seguidors, passant el pes de les decisions al líder carismàtic, que els assumeix encantat perquè és la seva naturalesa, els agafa bé. Clar, tenim aquesta situació que és tremendament arriscada de dir, bueno, és ell, no? I el seguim amb ell. No, si moltes vegades la responsabilitat l'hem d'agafar en primera persona. I hem d'actuar com líders nosaltres i en primera persona, dintre d'equips molt més amples, evidentment. Una de les persones grans líders de la Segona Guerra Mundial va ser Churchill. Doncs va guanyar, entre cometes, va ser un dels que va aconseguir guanyar la Segona Guerra Mundial en un moment dificilíssim, que no sabia si Hitler s'anava a fer amb tot el continent. Va vèncer a Hitler. Llavors ell va dir, bueno, ara em presento a les eleccions un cop amb la pau, amb els rèdits de la pau, es va presentar i va perdre les eleccions. Es va perdre totalment, absolutament. Es va retirar. Fixeu-vos el nivell de contextualitat que té un lideratge. El context és crític, és clau, és fonamental. Que s'enteri de què va la pel·lícula, que faci bé el rol de monitor, que estigui a sobre, que digui, escolta'm, això sé com està en aquest moment, la meva gent, la situació de la companyia. Jack Welch, que l'hem citat abans, això ho feia de manera impressionant i molt metòdicament. Jo no ho vaig creure
fins que vaig tenir amb un del director de recursos humans a nivell europeu, que li vaig preguntar si era veritat el que es deia. Perquè es deia que ell cada 6 mesos tenia molta estona, 2, 3 hores de tranquil·litat amb cada un dels de les dotzenes i dotzenes de consellers, presidents de les companyies que tenia el grup General Electric. Ell deia, diu, per mi el més important cada dia quan m'aixeco és mirar quina és la situació econòmica, primer amb un indicador sintètic que era la borsa, però la borsa dona pel que dona, perquè és una visió molt, molt curtterminista, però mirava, després les dades bàsiques, i després em preocupava per com està la gent que treballa amb mi. No són herois públics, no tenen un perfil de campions, tenen un cert grau d'humilitat, que això és molt important perquè tenen molta capacitat d'aprendre, i en situacions de crisi és molt important aprendre, tenir capacitat de provar si falles, poder corregir i saber per què s'ha fallat. Tenen un alt nivell d'autocontrol, tenacitat, són realistes, veuen el món tal com és, també evidentment saben pensar a futur, no? Però veuen el món tal com és. Accepten i confien en motivacions mixtes. Què volia dir això en l'estudi? A l'estudi deien, normalment els líders forts, carismàtics, pensen que el seu projecte és, des de perspectiva intencional, motivacional, molt clar, que no hi ha volta de fulla. Aquests diuen, no, no, escolta'm, si jo vull que això surti bé, a vegades per problemes de seguretat personal, o d'inseguretat personal, té un cert nivell d'ambició, un cert tal, tal, i a més vull que l'empresa vagi bé, vull que tal, tal. Són molt conscients de que el que els impulsa són components, a vegades, que socialment consideren positius i altres que no ho són tant. Tenen una visió també realista de si mateixos. Moltes vegades compren temps en situacions que no tenen fàcil resposta. Amb un líder carismàtic normalment diu, cap on hem d'anar? Escolti'm, això, hem d'anar per aquí, no en discutim, hem d'anar per aquí. Aquests, mira, no ho sé, penseu-ho 24 hores. Vull més dades, deixa'm parlar amb tal i d'aquí 48 hores en parlem una altra vegada. No en tenen la resposta, l'accepten i compren temps. El context és clau, aquí el passo molt per sobre, no té res a veure, també deia, escolti'm, doncs líders carismàtics vigilem, perquè no és el mateix dirigir un grup d'investigadors de la malària a l'Hospital Clínic, que li estan reduint el pressupost, com és el que està passant ara, que no tenen la meitat del pressupost, liderar gas natural en un procés d'OPA amb una ofensiva mediàtica molt forta, que jo vaig tenir ocasió de viure-la, no té res a veure, és una altra situació. Jo em vaig donar compte per primera vegada que cap diari a Madrid ajudava a l'OPA de gas natural. Em vaig quedar sorprès. I bueno, ja hi estava el conseller delegat i gestionant tot això, no? Ni té res a veure amb el lideratge de la Direcció General de Correus en plena reestructuració. Són diferents, són situacions plenament diferents. Per això no tenim un líder únic per tota situació. Deia un lideratge més context, més quotidià, que respon a moltes més coses. Deia que amb actituds diferents de la del líder carismàtic i dic aquí on el context és molt important, és molt clau. On no tots servim per a tot, malgrat que ho hagin fet bé en altres indrets. Molt bé, i les dues darreres reflexions, on vaig a parar, on voldria que anéssim a parar, doncs que calen més lideratges responsables i no tant lideratges carismàtics. Però quan tenim alguns lideratges carismàtics, ens cal que siguin positius i no tòxics. Aquí hi poso dos que jo crec que no han estat tòxics, eh? Torno amb el Mahatma Gandhi i a Kennedy. I no són tòxics perquè van tenir cura de dir el que calia, eh? Són positius perquè tornen a cada persona, a cada líder, a cada càrrec intermig, a cada persona que té responsabilitat a l'organització, li tornen la seva responsabilitat. Ja us he avançat abans, diu, no preguntis què pots fer, què pot fer Amèrica per tu, sinó què pots fer tu per Amèrica. O en el cas de Gandhi, doncs, perdó, siguis tu mateix, diu, el canvi que vols veure. No esperis que altres facin el canvi per tu. Evidentment, el president, el líder màxim, té un gran rol i és molt important, però no és tot en un procés de canvi davant d'una situació de crisi.